qual es pot transitar en vehicle rodat en qualsevol moment. Aquest és un projecte que innova des de tots els punts de vista, molt especialment des del punt de vista de com tramet el coneixement. Aquest és un museu sense estanteries, és un museu amb activitat, amb tallers, amb activitat científica, amb activitat de divulgació, amb activitat que ha de fer seva la comunitat de Lleida. També directa des de... Entendre les condicions naturals del Turó de Gardeny, la seva relació amb la ciutat. Hem intentat que la connectivitat cap al turó flueixi d'una manera més natural i que el fluir i el passar per aquests espais sigui una experiència gratificant, que et comuniqui coses interessants i que les persones puguin gaudir-ne des de la seva primera infància doncs, en tots moments. No? Tenim una exposició única al món de meteorits, que són reals, que han vingut de totes les parts de la Terra i que el doctor Joan Oró els estudiava per veure si trobava vida. Hi ha una recopilació dels seus premis, mencions, llibres, llibretes, fotografies autèntiques de la NASA, molt material únic, que a més després documentem en tota una exposició de panells perquè la gent que visita l'exposició s'enteri de la seva vida i obra.